Bé, molt bona tarda a totes i a tots, i gràcies per acompanyar-nos en aquest Facebook Live per poder parlar sobre el turisme i sobre les oportunitats que sorgeixen fruit d'aquesta situació inesperada que estem vivint a nivell mundial sobre el coronavirus i aquesta pandèmia mundial que afecta d'una manera molt significativa l'economia de tot el món. Deixeu-me, en primer lloc, òbviament, enviar un missatge d'estima, d'afecte i de recuperació d'aquelles persones que a dia d'avui estan ingressades o que estan patint a casa seva les conseqüències d'aquest virus i també una abraçada i el meu sincer condol a aquelles persones que malauradament han vist acompanyar en els seus últims moments doncs, els seus familiars, veïns o amics i amigues que hagin pogut traspassar en aquestes circumstàncies tan dificultoses. Portem ja 6 setmanes de confinament, portem ja 6 setmanes seguint i intentant esbrinar quines seran les perspectives de cara al futur d'un dels sectors més importants de la nostra economia catalana, però deixeu-me abans explicar-vos en quina situació creiem que ens trobem a dia d'avui en termes del turisme. Des del Departament d'Empresa i Coneixement, que lidera la consellera Chacón, des del primer moment s'ha verbalitzat que la prioritat primera és, com no, lluitar en termes de salut per curar aquelles persones que estan a dia d'avui afectades d'aquest virus i evitar al màxim possible els contagis de les persones i dels ciutadans del nostre país, però en segon lloc, amb igual d'importància en la qual hem d'estar treballant és en recuperar el dinamisme econòmic que Catalunya ha tingut al llarg de tota la història i on el sector del turisme ja ha tingut un pes molt important. Un sector que representa el 12% del producte interior brut i que genera més de 460.000 llocs de treball durant tot l'any. En aquest sentit, derivada d'aquesta importància que té el sector turístic i fruit ja quan vàrem començar a veure que el Mobile World Congress es cancel·lava, va ser quan vàrem adaptar tot un pla de contingència i és en el qual avui, a dia d'avui, estem treballant per fer front a aquesta pandèmia. Un pla de contingència que s'ha vist, en aquest cas, refermat per algunes de les peticions que el govern català ha traslladat al govern espanyol en termes de moratòria i suspensió d'impostos cap a totes aquestes empreses i autònoms que formen part del sector turístic, una petició també d'ajudes en aquest sector que encara a dia d'avui doncs, no hem vist visualitzades d'una manera directa cap al sector turístic, malgrat que en totes les reunions de les conferències sectorials de turisme hem verbalitzat, i també un primer paquet d'ajudes que des del Departament d'Empresa i Coneixement hem pogut llançar de suport al sector turístic del nostre país. Estem parlant d'un sector que abans us hi feia referències del producte interior brut i de l'ocupació, però que en el seu espectre més ampli, en tots aquells serveis que complementen el que podria ser una experiència d'un turista, podríem arribar a calcular que hi ha més de 70.000 empreses que estan en aquest sector turístic i, per tant, un sector en el qual des del Departament d'Empresa i Coneixement li volem donar el màxim de respostes. Hem parlat amb el sector, ens hem reunit amb ells, hem analitzat quines són les seves preocupacions i a partir d'aquí hem començat a plantejar algunes solucions que segurament no han donat tot el resultat perquè no hem pogut arribar al 100% de les persones afectades, però sí que hem fet les primeres reaccions d'una manera molt immediata a aquestes demandes que rebíem. En primer lloc, vàrem procedir a fer, com segurament en els vostres pobles i ciutats heu pogut veure, un tancament ordenat dels establiments turístics. Aquesta era una necessitat vista la situació de pandèmia global i hem coordinat conjuntament amb el Departament de Salut i també amb les diferents gremis i associacions d'establiments hotelers, aquells que han sigut considerats hotels salut, aquells hotels on s'hi allotgen ja sigui personal sanitari, s'hi allotgen persones que han estat afectades d'aquest virus i que estan fent la recuperació en algun d'aquests hotels o altres persones que per circumstàncies de serveis essencials estan desplaçades i s'allotgen en aquests hotels. Per tant, hem acompanyat el tancament ordenat del sector. I en segon lloc, el que hem fet ja a hores d'ara és una primera línia d'ajudes que en 48 hores van sobrepassar-se el límit màxim de sol·licituds que estaven previstes i que era una primera ajuda de 2.500 euros a fons perdut per a aquelles microempreses de fins a un màxim de 5 treballadors o mig milió d'euros de facturació dintre d'aquest sector turístic altament afectat, com us deia,
amb una dotació inicial de 3,5 milions d'euros, que és la que en els propers 15 dies, màxim 20 dies, esperem ja resoldre i procedir a fer aquesta ajuda directa amb aquestes persones. Però aquesta mirada de l'ajuda directa al sector privat, que és la que volem fer, i acompanyar-los en la mesura en la qual puguem reobrir l'activitat turística del nostre país, que a hores d'ara, com us deia, està absolutament tancada al 100% o pràcticament al 100%. El que estem a hores d'ara és reenfocant la nostra estratègia turística de cara a aquest any 2020. Quan vàrem planificar quins eren els objectius i com volíem treballar el turisme de cara a aquest any 2020, en cap moment sortia en el nostre aspecte d'estratègia una pandèmia com la que estem vivint i una aturada tan gran com la que estem vivint. Per això l'estratègia de captació i de fidelització d'un turista internacional que teníem planificada a finals del 2019 l'hem aturada d'un primer moment per fer un reset, diguem-ho així, i per enfocar-nos al que creiem que serà el mercat prioritari on aquest estiu i principis de tardor haurem d'abordar per tenir una mínima afluència turística al nostre país. I en aquest cas és el mercat domèstic. Un mercat domèstic molt centrat segurament en el turista català, en el turista que ens agradaria que gaudís d'una manera molt important de Catalunya, també des de la vessant turística, i en la mesura en la qual tinguem una capacitat de mobilitat internacional, ja sigui per carretera o a través de vols de connexions aèries, en aquests mercats més de proximitat, com podrien ser França, el nord d'Itàlia, els països de Bèlgica, Holanda i Alemanya, i també, òbviament, Estat espanyol i Portugal. Una campanya en la qual volem incorporar-hi l'emoció, en la qual volem incorporar-hi l'apel·lació al sentiment de pertanyença a un país que és ric i que és molt divers en moltes destinacions, un país que té la capacitat d'acollir un turisme de qualitat, que és el que estem perseguint, i una campanya que en les properes setmanes serem capaços de tirar endavant conjuntament, i això també és molt important, amb les diferents diputacions provincials, amb Turisme de Barcelona també i amb Consell General d'Aran. Una acció conjunta per arribar d'una manera molt més clara en aquest públic que estem treballant. Per què ho fem d'aquesta manera? Perquè estem analitzant, estem treballant i estem seguint quins són els comportaments de les persones a dia d'avui d'arreu del món. El comportament a través d'internet, de quines són les seves cerques de cara a les intencions de viatge, de quines són les seves preocupacions quan fan tuits, Instagrams o publicacions en diferents xarxes especialitzades, i detectem, al cap i a la fi, que la previsió a hores d'ara de viatge de molta gent la tenen com un dels elements una vegada aquesta situació de crisi passi, però, per altra banda, també tenen molt identificada aquesta capacitat de quedar-se més a prop del seu allotjament habitual i, per tant, quedar-se a prop de casa seva per passar aquestes vacances. Unes dades que les facilitem al sector i que en aquest cas us convido, si no ho heu fet ja a dia d'avui, perquè les tenim en obert de poder-les consultar a través de la nostra pàgina web, que és act.gencat.cat/Covid-19, on trobareu tota la informació respecte al sector i on trobareu aquests informes que ens ajuden no només en prendre les decisions a dia d'avui, sinó sobretot en planificar el dia de demà. Un dia de demà que l'estem treballant i l'estem demanant en termes de planificar i calendaritzar quan podria ser aquesta reobertura progressiva dels establiments turístics, uns establiments que nosaltres també estem treballant i que estem buscant la complicitat del sector privat per tal d'elaborar uns protocols que garanteixin, en aquest cas, una seguretat i unes mesures higièniques i de desinfecció que hagin pres aquests establiments, per tal que també el turista percebi que està venint cap a una destinació o que s'està allotjant en una destinació segura, uns protocols que estem començant a elaborar-los, que volem que siguin àgils, que siguin ràpids, però que també siguin reconeguts a nivell de prestigi internacional i, per tant, que sigui quelcom realment que aporti un valor afegit a la nostra destinació i que preveiem que estiguin disponibles en la mesura en la qual aquest grau d'obertura o aquest calendari d'obertura que ens pugui venir determinat a dia d'avui encara per l'estat espanyol, tenint en compte que estem en un estat d'alarma, puguem traslladar-los a tot el sector privat
i puguem procedir a aquesta reobertura d'una manera doncs, molt clara. Creiem, per altra banda, també que nosaltres no renunciarem mai en voler ser aquesta destinació europea que acull un major nombre de turistes internacionals. Sabem que ara s'ha fet un reset, sabem que el 2020 no serà un any amb una gran afluència de turistes internacionals, però el que nosaltres ja estem començant a treballar és quina és l'estratègia de cara al 2021. Conscients que una pandèmia d'aquest tipus haurà canviat moltes coses. Canviarà coses en termes de comportaments per part dels turistes, aquelles prioritats que podia tenir un turista fins fa potser mig any endarrere, segurament se n'haurà incorporat un altre, que és aquest element més vinculat a la seguretat, a la certesa de que pot viatjar i que va en un destí que és rigorós en l'aplicació d'uns protocols per garantir aquesta salut i aquesta seguretat, uns comportaments que segurament també posaran més èmfasi, com ja estàvem veient en els últims mesos, sobretot en la sostenibilitat com un dels valors de cara al futur, en una sostenibilitat no només entesa en termes del viatge, sinó de tota l'experiència en el seu conjunt, i uns comportaments i uns segments segurament d'aquell perfil de turista que ens vindrà, que potser anirà sent progressiu en la manera en la qual viatgen. I m'explico. Potser en una primera instància trobarem que viatgen doncs, més parelles joves o parelles sèniors, veurem poder que en una segona instància ens tornen a venir doncs, famílies en el seu conjunt amb els seus nens, famílies asiàtiques, per exemple, però en cap cas hem de perdre de vista que la nostra vocació i la nostra visió del turisme és internacional. Volem que la gent de Catalunya passi també el turisme a casa nostra, només faltaria, però sobretot hem sigut líders en captació d'aquest turisme internacional gràcies també en bona part a les grans connexions aèries que tenim cap a l'aeroport del Prat a nivell internacional, ja sigui cap a Amèrica o sigui cap a Àsia. Nosaltres definirem aquesta estratègia conjuntament entre el sector públic i el sector privat. Estem convençuts que aquest és un any d'impàs, dur, difícil, que el sector ho està vivint amb molta preocupació. Treballem tant com està a les nostres mans al seu costat perquè puguem sortir plegats d'aquest atzucac que estem vivint a dia d'avui, que puguem fer aquest pla de recuperació turístic en termes de reobertura d'establiments, d'aplicació de protocols i de recuperació de les dinàmiques de turistes que venen al nostre país conjuntament, en una primera fase aquest estiu, principis de tardor, en una segona fase ja de cara a l'hivern i principis de primavera de l'any 21 i confiem ja en una tercera fase de recuperació absoluta al llarg de l'any 2021. Amb un element clau i que no depèn de la nostra feina com a gestors o com a agents vinculats al sector del turisme, que és quan serem capaços com a societat i aquí els epidemiòlegs i els que fan tota la investigació i tenen molt a dir-hi, és quan serem capaços de tenir alguna vacuna o alguna medicina per fer front a aquest virus. Aquest serà un dels elements claus que ens permetrà, en tots nivells, no només en termes de turisme, de recuperar una certa normalitat. Per tant, jo sí que el que us vull és traslladar un missatge de, primer, que estem treballant perquè tot el sector privat, ja sigui un autònom o sigui una empresa, des del Departament d'Empresa i Coneixement i des del Govern de la Generalitat se'ls pugui donar un acompanyament en aquesta situació complicada, però sobretot també reclamant i exigint, en aquest cas el govern espanyol, que apliqui mesures més valentes per ajudar a les empreses i els autònoms del nostre país. Tinguem en compte que tenim un 95% de pimes a Catalunya, en tots els sectors en el seu conjunt, i per tant els hem de poder donar resposta a aquests moments complicats que estem vivint. En segon lloc, que farem una recuperació progressiva d'aquest sector turisme, que afecta no només allotjaments, sinó també restauració, activitats, visites, elements de transport, congressos, etc. I per tant aquest acompanyament serà progressiu i anirà creixent en el llarg dels temps i que serà segurament o anirà acompanyat d'aquests protocols, d'aquestes seguretats i d'aquestes certeses que nosaltres volem oferir com a destinació i una mirada de cara al futur que és al cap i a la fi, que no és altra que poder recuperar d'una manera molt clara el nivell de turisme que ha sigut Catalunya. Nosaltres teníem un pla de màrqueting i tenim un pla de màrqueting encara en vigor fins a l'any 2022 que té molt clars quins són els objectius per ser una destinació líder en l'arc mediterrani i també dintre d'Europa. Aquests objectius ara no els hem desplaçat
ni els hem apartat, sinó que segueixin sent-hi, però en tot cas ara hi ha una altra urgència, que és fer front a aquesta pandèmia, a aquesta crisi econòmica que se'n deriva, i amb això estem treballant amb la voluntat, al cap i a la fi, de poder-vos donar respostes, tant als municipis com al sector privat. Amb un element també que no vull deixar de fer-hi referència i que aquí si hi ha regidors i regidores o electes del món local en seran prou conscients, i és que una part doncs, del turisme, o el turisme al cap i a la fi ens aporta una part de recursos a través de la taxa turística, una taxa que si no hi ha aquest flux de turisme, òbviament, es veurà afectada i per tant hi haurà menys recaptació i menys transferència també d'aquests recursos cap al món local, però en cap cas això ens ha de deixar de fer allò que teníem previst de fer. Canviarem les coses, les farem d'una manera més cooperada, ho farem més conjuntament sector públic i sector privat. Això també és una de les oportunitats que ens ha de permetre sortir millor d'aquesta situació actual. Fer-ho també, en aquest cas, de la mà de les diputacions, fer-ho de la mà també dels ens locals que veuen en el turisme una oportunitat de dinamització econòmica dels seus municipis o dels seus territoris, i el missatge que vull acabar dient és que la sortida d'aquesta situació serà més digerible o serà d'una manera doncs, molt més fàcil si la podem fer conjuntament amb una aliança pública i privada i una aliança de tots els sectors públics, en aquest cas. I a grans trets, la meva voluntat d'explicar-vos era on estem a dia d'avui, que estem en aquesta situació, convidar-vos a identificar també i a fer aportacions o fer-nos preguntes en allò que cregueu que us pugui preocupar, evidentment, que si els diferents municipis que estan a dia d'avui doncs, connectats, ja sigui tant des del sector públic com des del sector privat, tenen preocupacions, i en aquest sentit i en la mesura del possible doncs, intentaré donar-vos resposta al màxim de detallada, transparent i sincera en aquestes preguntes que ens podeu plantejar. En tinc algunes que veig i que, si em permeteu, hi donaré resposta. Hi ha la Marijó que ens demana una coordinació amb el Departament de Cultura per aquest turisme de proximitat. Això és un element que és cert que no l'he comentat. Quan parlava d'aquesta actuació en termes d'acció conjunta dels ens públics, m'he descuidat de comentar també que la campanya que estem preparant, en la qual el sentiment de pertinença a Catalunya doncs, serà important, l'estem fent també conjuntament amb altres departaments i altres institucions de la Generalitat. En cultura, per exemple, la seva voluntat és també posar en coneixement i difondre una campanya vinculada a tot el patrimoni i tota la infraestructura cultural, que al cap i a la fi també té un bon flux de turistes que hi van. També aportaran i també faran una campanya en la qual també s'agruparan dintre del nostre claim o de la nostra campanya que estiguem participant. Per tant, la cultura, aquesta capacitat de poder descobrir Catalunya a través de la cultura en molts aspectes, quedarà recollida també en aquesta mirada d'aquesta campanya de proximitat que farem a dia d'avui. En Lluís Caula em demana com podríem recuperar aquesta obertura d'establiments en termes del turisme, si es podria fer a través de proves PCR que ens poguessin garantir la salut de les persones, tant dels que hi treballen com dels que visiten. En aquest sentit, nosaltres, Lluís, el que estem treballant, i el govern ho està fent transversalment en tots els aspectes, és amb un comitè tècnic d'experts que són els que ens assessoren a tot el govern en general de quines són les millors mesures que s'han de prendre i quines són les millors recomanacions que s'han de prendre a l'hora de processar aquest desconfinament gradual del nostre país. A dia d'avui, aquesta proposta, com tantes altres, està sent treballada, està sent analitzada, però també està sent valorada quin pot ser l'aplicabilitat en termes d'un sector que, com us deia, a dia d'avui ocupa més de 70.000 empreses, un sector que hem de preservar també i hem d'acompanyar per sortir d'aquesta crisi, i per tant que a dia d'avui aquesta proposta s'ha formulat, s'ha fet des d'aquest comitè
de persones expertes en termes epidemiològics i en com sortir d'aquest desconfinament, però no és encara a hores d'ara una de les respostes concretes que pugui donar en aquest sentit. En termes de l'Àngels Morera, que com a presidenta de l'Associació de Vic Informadors em comenta que algunes de les ajudes no poden optar amb algunes d'aquestes ajudes i que l'any pot donar per perdut. Nosaltres sí que som conscients que potser les ajudes que es van llançar des del departament estaven planificades pel que nosaltres consideràvem que era un primer focus d'atenció d'aquest públic objectiu que nosaltres creiem que podia ser un primer focus d'atenció, conscients que hi havia altres ajudes per donar resposta a aquest perfil professional autònom d'un caràcter més transversal. En aquest sentit, esperem que aquestes altres ajudes sí que hagin pogut donar resposta en aquesta situació complicada a dia d'avui. Em demana també si podran fer visites guiades. Nosaltres creiem que en aquest pla de desconfinament i en la mesura en la qual hi hagi uns protocols que nosaltres puguem consensuar també amb el sector, haurien de permetre recuperar l'activitat turística amb una certa gradualitat. Quina serà aquesta gradualitat o quins requisits implicarà aquesta gradualitat, encara a dia d'avui això no està definit, però sí que nosaltres estem treballant amb la voluntat de la recuperació del sector turístic amb tot l'ecosistema que en forma part, que pot ser allotjament, pot ser transport, pot ser visites guiades, pot ser museus, pot ser restauració, pot ser activitats diverses o activitats aquàtiques. Sí que estem treballant perquè pugui haver-hi un protocol que pugui ser acomplert per totes aquestes activitats i, per tant, també els guies puguin també tenir la possibilitat de recuperar aquesta activitat en la mesura en la qual el turisme es vagi recuperant al nostre país. La Rita Tomàs ens demana un tema de gratuïtat, en aquest cas del túnel del Cadí o per facilitar la connectivitat cap a la Cerdanya. En aquest sentit, suposo que saps, Rita, que el túnel del Cadí a dia d'avui és una infraestructura que és privada, en aquest cas, que sí que la Generalitat pot regular o pot, diguem-ho així, regular parcialment sí quin és el preu que es cobra d'aquesta infraestructura, però no és una infraestructura pública. Fruit de la crisi que hi havia al nostre país fa uns anys enrere, aquesta va ser una de les que va passar a mans d'una operadora i en aquest cas és Abertis qui la gestiona a través de túnels del Cadí i en aquest cas doncs, és una proposta que l'hauríem de poder traslladar en aquest cas al Departament de Territori i Sostenibilitat, però que en cap cas no et sabria dir si és una barrera el fet de que pugui venir el turisme cap a la Cerdanya. De fet, la Cerdanya és una de les comarques de muntanya, en aquest cas, que no només en els períodes d'hivern, que és quan hi ha les estacions d'esquí obertes i que enguany han hagut de tancar abans la temporada, té un volum d'afluència de turistes, tant ja sigui perquè hi tenen segones residències o sigui perquè els seus allotjaments, ja siguin apartaments, càmpings o hotels, pengen moltes vegades el rètol de complet. A mi m'agradaria pensar que el peatge del túnel del Cadí, com poden haver-hi els peatges per anar a la costa catalana en altres moments o en altres indrets del nostre país, no sigui una barrera d'accessibilitat, diguéssim, per la ciutadania per accedir a la vostra comarca. A mi m'agradaria pensar que no seria així. Una altra de les preguntes que me fa, en aquest cas, en Jordi Ficapal, és si estem identificant canvis d'estratègia en els mercats de cara a l'any 2021, si el client de llarga distància en el poder adquisitiu seguirà sent un dels que seran estratègicament prioritaris o ens mourem més en un nivell europeu i si creiem que hi haurà canvis més en a llarg termini o seguirem només en aquests canvis en el curt termini. Mira, Jordi, nosaltres vàrem fer precisament ahir al migdia reunió amb les nostres 12 oficines que tenim de promoció turística arreu del món, que les hem tingut des de fa molts anys, però a dia d'avui prenen encara més importància
perquè elles són qui tenen el peu en el mercat i poden fer una interlocució molt més directa amb tots els actors dels diferents mercats. I aquesta mirada de cara a l'any 2021 nosaltres la creiem que anirà vinculada a dos elements. Un primer element, i que abans hi feia referència, és a la confiança de la destinació, i la confiança va vinculada també en aquesta sensació, diguem-ho així, de seguretat i que, per tant, que una pandèmia d'aquestes no tingui uns efectes iguals en una futura ocasió, sinó que es pugui, al cap i a la fi, respondre d'una manera diferenciada perquè hi hagin mesures preventives per fer-hi front, que és el que estàvem parlant abans dels protocols, i un segon element que va més vinculat en l'element de la connectivitat aèria. A dia d'avui aquesta connectivitat aèria és pràcticament nul·la, per no dir nul·la del tot. Les primeres estimacions que tenim a dia d'avui és que, segons dades de les companyies aèries, hi ha una primera previsió de recuperació d'algunes connexions cap al mercat americà de cara al mes de juliol, si bé la major part d'elles s'anirien recuperant de cara al mes d'octubre-novembre. Això és una planificació a dia d'avui, però també en funció de com evolucioni la pandèmia ho anirem veient. A nivell de Xina, per exemple, es preveu que pugui haver-hi un moviment molt més important a nivell internacional dels xinesos, en aquest cas, quan s'acosti l'any nou xinès, que està previst cap al febrer de l'any 21, que prèviament el turista xinès es mourà molt més en un entorn domèstic, i en termes més de l'àmbit de Japó, Austràlia o en aquest cas també Corea del Sud, en la qual teníem molt bona connectivitat aèria. A dia d'avui es preveu que la recuperació d'aquests mercats pugui ser en un horitzó dels propers 9 o com a màxim 12 mesos. Per tant, creiem que aquests mercats tornaran a identificar Catalunya com un dels seus destins preferits. Això és el que s'havia anat succeint en els últims anys, però en canvi hi haurà un canvi en allò que consideraran més prioritari o que consideren més prioritari en termes de la seva elecció. En primer lloc, buscaran factors que no hi hagin aglomeracions. Si, per exemple, els asiàtics ja eren socialment un punt més freds, encara a hores d'ara això s'haurà accentuat un punt més i, per tant, amb això seran reservats i buscaran la no aglomeració, seguiran buscant, en aquest cas, allò que a ells els hi apassionava. En alguns mercats concrets és la cultura, en altres és les compres, en altres pot ser la gastronomia, i nosaltres creiem que aquest turisme més vinculat al prèmium o més vinculat a aquesta capacitat de gastar recursos aquí a la nostra destinació i que al cap i a la fi també era el que nodria d'una millor part el sector, es recuperarà. Creiem que el turisme prèmium serà en el mig termini un dels que es recuperarà perquè tindran capacitat econòmica, tindran confiança en poder viatjar i tindran capacitat de poder viatjar. Per tant, hi seran. El que sí que identificarem segurament és alguns segments diferenciats que a dia d'avui poden passar per davant d'altres segments que a dia d'avui visitaven a Catalunya. Nosaltres estem monitoritzant tot això. Aquests 5 informes que ens donen dades, ens donen algunes tendències. Ho seguirem fent com a mínim fins al mes de juny. Per tant, amb un horitzó de 3 mesos tindrem segurament moltes dades que ens permetran fer aquestes determinacions o assegurar d'una manera molt més clara quines són les que poden venir de cara al futur, però nosaltres no preveiem grans canvis de comportament i l'únic canvi de comportament que pot venir derivat sigui del poder adquisitiu de les persones. Òbviament, si aquesta crisi vinculada al Covid a nivell mundial implica una reestructuració o un canvi en les polítiques de les companyies aèries i això fa, per exemple, que algunes companyies aèries que ens donaven connectivitat en alguns mercats i que eren en format low cost o no poden operar o tenen menys freqüència per operar o tenen dificultats per operar o recuperar aquestes freqüències, òbviament pot provocar que hi hagi un perfil de turista que li costi més d'arribar a la nostra destinació. Creiem que això serà un element puntual, creiem que això serà un element més en el curt-mig termini, però que en aquest mig-llarg termini les connexions aèries, la sensació de seguretat, la confiança en la destinació i
les actius faran que recuperem tots aquells elements que fins a dia d'avui ens havien fet líders en termes de la destinació en el seu conjunt. L'Enric Mur, des del Baix Camp, em demana sobre la dimensió i les capacitats dels locals turístics. A veure si es preveu algun tipus d'ajuda vinculada a la pèrdua de facturació o increment de preus o alguna idea de normativa. Això, Enric, forma part del que abans comentava d'aquest pla de desconfinament, d'aquests protocols i d'aquestes recomanacions que estan encara a dia d'avui avaluant-se per part dels tècnics, per part dels epidemiòlegs i en aquest cas també no només per part del govern català, sinó també ens consta que ho està fent el govern espanyol. I ho estem intentant fer amb interlocució amb els sectors agremiats, tant d'allotjament, de restauració com d'activitats, perquè sabem que uns protocols en els quals hi ha una restricció dels aforaments, una restricció de l'activitat, implica que faci més difícil la seva viabilitat, faci més difícil la seva obertura. Nosaltres creiem també que en la mesura del possible hem de poder garantir l'obertura de tots els establiments, malgrat que hi hagi restriccions, però també, òbviament, això no ha d'anar en detriment ni molt menys de donar seguretat i de fer cas d'aquestes recomanacions que ens vinguin en termes de salut. Per tant, en tot cas, en la mesura en la qual coneguem aquests protocols, serà un moment en el qual puguem realment valorar si molta de l'activitat turística pot veure's afectada en aquests nous criteris i, per tant, si hi ha una activitat que es veu afectada, veure si li podem donar resposta d'algun tipus. Tingueu en compte, però, que abans feia referència a les ajudes que havíem pogut donar al sector turístic. Abans us deia que havíem fet 2.500 euros a fons perdut en algun perfil o una tipologia concreta d'allotjament i d'activitat turística registrada al Registre de Turisme de Catalunya, però que en cap cas podíem arribar a tot l'espectre que hi ha. Això també és, entre altres coses, perquè no disposem de tota la capacitat pressupostària que ens agradaria per poder recuperar aquest dinamisme econòmic. Esperem que una vegada s'aprovin els pressupostos de la Generalitat d'aquest any 2020, també, i això la consellera ho ha verbalitzat, ho ha demanat i òbviament jo em sumo en aquesta demanda, ha d'haver-hi, òbviament, una transferència de recursos cap al Departament de Salut, perquè, òbviament, hem de poder preveure, planificar i també superar aquesta situació que s'ha desbordat econòmicament també en el que hi havia en aquest pressupost d'aquest departament, però, per altra banda, també hem de destinar recursos que permetin la recuperació econòmica del nostre país i, per tant, recursos per l'empresa, recursos pels autònoms, recursos per les pimes, recursos pel sector turístic, perquè la millor política per intentar evitar una major dependència de l'ajuda social cap a les persones que a dia d'avui es troben en una situació d'ERTO o en una situació d'atur és generar recursos econòmics, generar una activitat econòmica, un dinamisme econòmic que permeti recuperar llocs de treball, per tant vol dir feina, per tant vol dir cotitzacions socials, per tant vol dir també al cap i a la fi sostenir millor el sistema del nostre país. L'Àngels Ferrer, de la Confederació de Càmpings de la Mediterrània, em trasllada la seva preocupació en termes de les dates d'obertura, les condicions de seguretat i salubritat en termes adients. I em demana si els tenim en compte. Sí, Àngels, us tenim en compte. Tenim en compte el sector càmping, perquè és un dels sectors que després en algunes zones concretes genera després dels hotels el major nombre de pernoctacions en un determinat entorn territorial. Els tenim presents també en l'elaboració d'aquests protocols de seguretat que abans us comentava per garantir aquesta reobertura dels allotjaments turístics, uns protocols que comencem a redactar i que volem tenir llestos en les properes setmanes i uns protocols que no elaborem sols des d'un despatx nosaltres a distància, sinó que creiem els sectors, tant els d'allotjament com també de restauració, com també d'altres activitats, uns protocols que no poden ser els mateixos per un càmping que per un apartament, que per un hotel o que per un altre tipus d'activitat vinculada al sector del turisme i uns protocols que esperem poder-los compartir amb el sector, que puguin ser fàcils i àgils d'aplicar-se per tots vosaltres i que donguin aquesta garantia de seguretat
que és la que estem buscant de cara a aquesta imatge de rigor que la nostra destinació sempre ha ofert. La Raquel, des de la Roca, és regidora de turisme i em trasllada la seva preocupació per un dels establiments que tenen aquest vincle entre comerç i turisme d'una manera més important, que és la Roca Village. Aviam quina és la previsió i condicions per obrir aquests establiments. I Raquel, jo amb la gent de la Roca Village, per exemple, i ja que em poses aquest exemple concret, ells són un dels partners privats o dels privats que formen part de l'Agència Catalana de Turisme perquè són un dels aliats amb els quals fem acció i promoció internacional. Amb els seus màxims dirigents ens hem reunit una vegada ja i estem compartint quina és la seva estratègia que han seguit amb el desconfinament i la reobertura dels locals, per exemple, que tenien en mercats com és el mercat xinès. A Xina, per exemple, ja han començat a reobrir els seus espais de compres i on hi ha un públic xinès que hi va d'una manera molt freqüent i, per tant, amb aquesta informació i altres informacions que nosaltres tenim d'altres destins, com pot ser Singapur, com pot ser Japó, com pot ser també altres mesures que estan prenent a nivell europeu, són els que treballem aquest pla de desconfinament. Nosaltres estem esperançats que puguin procedir una reobertura també en la mateixa dinàmica que pugui obrir un establiment no essencial en termes de comerç o un allotjament turístic que abans hi feia referència. Prenent precaucions, òbviament, i prenent mesures de seguretat, que són aquests protocols que estem treballant per donar aquesta sensació de seguretat. I ells, els experts, com abans et deia, són una empresa que té moltes ramificacions a nivell europeu i nacional, tenen l'experiència com ho estan fent allà i ens aporta informació a nosaltres que ens és molt útil també a l'hora d'aplicar aquests protocols que puguem compartir llavors amb tot el sector en termes generals. Crec, pel que a mi em consta, que el que està canviant és, diguem-ho així, aquesta dinàmica de proximitat que fins ara nosaltres teníem com molt habitual i, per tant, amb alguns elements protectors en termes de metacrilats o de mampares o similars que s'està portant a terme també ja amb alguns establiments de productes essencials al nostre país i altres mesures com aquest semidistanciament social, diguem-ho així, que segurament tots acabarem adoptant, almenys temporalment, amb tot allò que estiguem fent al nostre país. La Lídia Callau, també del sector del càmping i reforçant la pregunta que ens feia l'Àngels Ferrer, demanava si es tenien en compte aquestes condicions. Com et deia Lídia, sí, com li deia amb l'Àngels, també t'ho reafirmo amb tu. Els protocols en els quals nosaltres volem treballar no seran específics ni genèrics per tots, pel sector turístic en general, sinó que tindran especificitats en funció del tipus d'allotjament o en funció de l'activitat o en funció, per exemple, si és un element o un establiment més vinculat a la restauració. No tenim encara a dia d'avui aquest protocol, però sí que l'elaborarem no només en públic, sinó també amb la col·laboració, com us deia, del sector privat. En aquest cas concret, a través de la Federació de Càmpings de Catalunya, sabem segur que serà un dels interlocutors que participarà en l'elaboració d'aquests protocols i, per tant, que ens podrà ajudar en identificar quines són les necessitats que teniu com a establiment concret turístic i també poder-nos aportar les dificultats o amb quins elements us pot ser més complicat de poder aplicar determinats protocols. La Dolors Rovirola, en aquest cas, em demana quelcom similar, però en aquest cas vinculat a les cases de turisme rural. Dolors, igual com feia la referència als càmpings, l'allotjament rural també és una tipologia d'allotjament, en aquest cas, que tindrà o que determinarem amb un protocol específic i, per tant, que tindrà una guia que hauria de seguir tot l'allotjament rural per tal de poder procedir a aquesta reobertura gradual dels seus establiments. Nosaltres, si estem identificant que passarem d'un confinament absolut, que estem a dia d'avui, també un desconfinament progressiu, però que la gent al cap i a la fi tindrà ganes de gaudir d'unes vacances o d'una escapada en família o amb amics. El que creiem que serà un dels valors
o un dels elements, un dels productes, sinó o tipologies d'allotjaments que podran ajudar més també en aquest sentit, doncs són també les cases de turisme rural. Per què? Doncs perquè per la seva tipologia tenen doncs, un espai molt més obert, tenen un concepte molt més vinculat a un turisme més tranquil, més slow, molt més relaxat, molt més vinculat a la natura i molt més de fer les coses al teu aire. Per això també l'allotjament rural, com no pot ser d'una altra manera, tindrà una especificitat concreta en aquests protocols. A més, tenim un element que m'agradaria posar sobre l'aula. L'any 2019, que són les últimes dades que tenim en termes de turisme, si ens adrecem en aquest mercat de proximitat, que és el que estàvem parlant segurament més en el mercat català i fins i tot de l'estat espanyol, l'any 2019 gairebé el 80% del turista català, pròpiament d'aquí de domèstic, es va allotjar en un establiment de turisme rural, per exemple. Per tant, té aquesta mirada ja d'una tipologia d'allotjament que és molt freqüent pel turista català. Òbviament, amb una mirada tot l'any, des de gener fins a desembre, i per tant, a dia d'avui tenim una afectació perquè tenim uns mesos d'aturada absoluta, de gairebé mig març, durant l'abril i com a mínim mig maig, però en tot cas creiem que serà una tipologia d'allotjament que amb aquests protocols que estem treballant també podrà procedir a la reobertura d'una manera gradual i amb seguretat per part dels ciutadans i dels turistes que s'hi vulguin allotjar. En aquest sentit, una pregunta que em fan també és si les diputacions també estan fent gestions per ajudar el turisme i què s'està fent en aquesta feina, en termes, en aquest cas, de la província de Barcelona i de la resta de Catalunya. Mireu, jo abans feia referència en aquesta col·laboració conjunta entre els ens públics. Nosaltres, bona part de les coses que planifiquem al llarg de tot un any ja ho fem conjuntament amb els responsables de turisme de les diferents diputacions, Girona, Lleida, Tarragona i Barcelona, també amb Turisme de Barcelona i amb el Consell General d'Aran, organismes específics com són els patronats de Costa Brava, Costa Daurada, Terres de l'Ebre o bé patronat de la Diputació de Lleida. Amb ells estem treballant aquesta campanya de publicitat per tal de captivar i de fidelitzar aquest mercat més domèstic. Ho estem fent conjuntament. Ells tenen les seves pròpies dinàmiques també previstes. El que volem fer és fer-la més grossa, fer una campanya que tingui molt més impacte i amb això estem treballant. Òbviament, ells estan treballant en aquesta línia segur, perquè són amb les que nosaltres hem hagut converses. També ens estan ajudant en alguns temes amb aquestes reunions que fem amb el sector, tant públic com privat, així com també ens ajudaran en l'elaboració d'aquests protocols de cara als establiments turístics que puguem elaborar i puguem plantejar a tots i totes vosaltres. La preocupació, en Cisco em trasllada la preocupació de bars i restaurants. De fet, els bars i restaurants són un dels sectors que s'estan veient més afectats a dia d'avui per aquesta vegada de l'activitat. Pels ERTOs presentats són alguns dels sectors amb un percentatge més elevat també i òbviament, en aquest pla de desconfinament i en aquests protocols s'hi està treballant, no només des d'una mirada del turisme, que l'estem tenint i en aquests protocols també la tenim, sinó des de la Direcció General de Comerç i del Consorci Català de Comerç, Artesania i Moda de Catalunya. Conjuntament identifiquem òbviament la problemàtica, que hi ha una problemàtica d'aforament, que abans s'hi feia referència, hi ha una problemàtica de finalització de l'activitat durant aquests mesos, que la coneixem, hi haurà una problemàtica d'una menor afluència perquè alguns o bona part d'aquests bars i restaurants, sobretot, es podria bona part del turista internacional que enguany no vindrà amb tanta freqüència o amb tant de volum i, per tant, també es tenen en compte. Es tenen en compte perquè els protocols i les mesures que s'hagin de prendre de cara al futur són diferenciades que les que pugui prendre un càmping, són diferenciades que les que pugui prendre un allotjament rural i són diferenciades les que pugui prendre un apartament turístic o bé un hotel petit o gran. Per tant, sí que es tenen en compte, per fer-ho possible i, de fet, divendres hi ha un webinar, en aquest cas, que organitza
la Direcció General de Comerç i en el qual hi participa la consellera Àngels Chacón, en el qual explicaran quines són les ajudes específiques que preveuen treure en les properes setmanes en el sector del comerç i de la restauració, en el qual bars i restaurants s'hi poden veure afectats. Una pregunta que ens arriba per Instagram, que és incentius als autònoms al sector turístic. Nosaltres hem tret un primer paquet que malauradament ja ha tingut la seva disponibilitat pressupostària dels 3,5 milions d'euros, que era aquest primer paquet d'ajudes que fèiem, que era per persones autònomes, per microempreses, de fins a un màxim de 5 treballadors, que l'únic condicionant era que no facturessin més de mig milió d'euros i que, per altra banda, estiguessin registrades dins del registre de turisme de professionals i d'activitats turístiques de Catalunya. Un registre que, sigui quina sigui la teva activitat, doncs et dona un determinat nombre i, per tant, t'incorporen al cens de turisme. Tots aquells que estaven en aquest cens i que han tramitat l'ajuda fins a un cupo màxim que abans us deia, que és al voltant de 1.500 beneficiaris, en rebran la resolució en les properes setmanes. I el que estem intentant treballar és si podem aconseguir més fons per seguir aportant solucions i ajudes en el sector turístic, perquè sabem que és els damnificats. Això no treu que no hi hagi altres ajudes vinculades als autònoms, com pot ser la línia que ha obert el govern espanyol, com pugui ser la línia que ha fet el Departament d'Afers Socials i Famílies, de la Generalitat també, o altres ajudes que estem reclamant al govern espanyol cap al sector turístic, que a hores d'ara, encara com us deia, no han arribat. En Vint Melero em demana què passarà amb PortAventura aquesta temporada, amb l'empresa i amb els treballadors. PortAventura també és un dels partners o un dels aliats en la nostra activitat turística del país, és un dels partners de l'Agència Catalana de Turisme i amb ells també ens hi hem reunit més d'una vegada. PortAventura també té una capacitat de tenir una sèrie de común i estan valorant i estan observant com s'ha procedit al desconfinament de determinats parcs temàtics, parcs d'atraccions i centres en el qual hi ha un parc d'atraccions però també allotjament turístic, com és en el cas de PortAventura, sobretot cap a la zona de Xina, però també en altres indrets d'Europa, quins són els mecanismes i els protocols que estan seguint i en això estan treballant. PortAventura és que vol tenir la seguretat d'obrir amb totes les garanties i amb totes les condicions de seguretat, tant per treballadors com també per visitants, que la seva obertura de temporada, que estava prevista pel 27 de març, l'han hagut de posposar i encara a dia d'avui no em consta quina és la seva data prevista d'obertura, però la seva voluntat, òbviament, és obrir aquesta temporada també. Segurament no amb la intensitat que havien obert en la temporada passada, perquè si aquest turista internacional d'aquest mercat com el francès, com també el mercat rus, que és un dels mercats que més assistien o més anaven a PortAventura, doncs potser no vindrà tant a Catalunya aquest estiu o aquests principis de tardor, però que sigui possible aquesta recuperació en el mig termini. Ells i nosaltres també confiem que en la mesura en la qual hi hagi aquesta obertura a nivell internacional de mercats, tornarem a recuperar aquest flux turístic i PortAventura com un parc de referència a nivell català per tota l'estructura d'allotjament, però també d'activitats. Estem convençuts que procedirà per fer possible tant per l'activitat del territori, de la Costa Daurada, que és molt important, però també pels treballadors, valorant quin és el moment de fer aquesta obertura d'una manera molt més segura. En Bartomeu em demana si hi ha algun tipus d'ajudes al sector rentacar perquè hi haurà una reducció important en termes de les reserves de lloguer de vehicles. Nosaltres sabem que les empreses de lloguer de vehicles segurament no recullen aquesta línia d'ajudes que abans jo comentava, ja sigui per volum de facturació o sigui per volum de treballadors, però a dia d'avui una ajuda específica al rentacar diferenciada de la resta d'ajudes del sector turístic a dia d'avui
no que no està planificada. En tot cas, és un element que podem posar sobre la taula a mesura que tinguem més capacitat pressupostària per resoldre les necessitats del sector. Jo hi torno a fer referència. Ojalà tinguéssim tots els recursos que no només a nivell del sector del turisme, sinó tot el sector d'empresa i d'activitats que són necessaris per poder recuperar el dinamisme econòmic en disposéssim, però a dia d'avui malauradament no és així i per tant hem d'intentar atacar o treballar amb algunes limitacions o amb alguns perfils més inicials. En la mesura en la qual tinguem capacitat de poder donar més respostes a les necessitats del sector turístic a nivell privat, segurament trobarem la manera de que sectors més específics, com pot ser el rentacar, pugui també formar part de les ajudes més generalistes que des del Departament d'Empresa i Coneixement en Josep Anton em demana vinculat a parcs aquàtics i la situació és la mateixa, que abans feia referència a PortAventura, quelcom similar pot passar en el sector d'activitats aquàtiques vinculades a l'oci i les activitats del sector turisme. És un dels elements que en l'elaboració dels protocols també els tenim en compte. També, òbviament, sabem que a l'estiu és quan tenen el volum de persones que hi assisteixen i que van a gaudir d'aquests parcs aquàtics i, per tant, també es tenen en compte a l'hora de l'elaboració d'aquests protocols i, per tant, com a establiments que puguin, òbviament, recuperar una dosi de normalitat tan aviat com sigui possible la reobertura progressiva dels establiments turístics en tot el seu conjunt. Per tant, els parcs aquàtics, igual com altres tipus d'activitats, es tenen en compte per tema d'aquesta reobertura. I una última pregunta que m'arriba, també per Instagram, i que no sé qui és la persona, però en tot cas sí que em demana el tema de les ajudes pels territoris del Glòria. Aviam si seguiran arribant o tot passa a ajudes del Covid. De fet, segurament no ho hem explicat, que algunes de les ajudes del Glòria ja estaven disponibles perquè a dia d'avui el focus mediàtic està segurament més amb l'emergència del coronavirus i com fem front a aquesta pandèmia, però les ajudes que es van prometre ja fa uns mesos endarrere, quan van haver aquestes grans afectacions del Glòria tant en el sector públic com en el sector privat, les que fan més referència en el sector privat, la línia d'ajudes en aquest sentit ja està activada, ja s'ha publicat al butlletí del Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya i, per tant, no sé el dia exacte, però es va publicar la setmana passada al butlletí. Per tant, aquesta línia de suport dels territoris i de les empreses afectades fruit de la gran catàstrofe, en aquest cas de les tempestes de Glòria i del que va implicar, doncs estan disponibles per poder-ho demanar per part de les empreses i per tant de poder-ne gaudir. I fins aquí són les preguntes que a mi m'arriben. Havia anat en la mesura possible si hauríem pogut acotar-ho en aquesta horeta. Ja portem 55 minuts i a mi m'agradaria agrair-vos a totes les persones que us heu connectat amb aquest Facebook Live durant aquesta hora, d'haver-vos pogut explicar d'una manera al màxim de clara les vostres preocupacions, però també compartir quina és l'estratègia, en aquest cas des del Departament d'Empresa i Coneixement i en aquest cas concret també des de la Direcció General de Turisme, però també de l'Agència Catalana de Turisme, de cara al sector en aquest impàs de l'any 2020, de superar plegats aquesta crisi, però sobretot amb una mirada de cara al 2021. A mi sí que m'agrada sempre, i així ho trasllado amb els meus companys que treballen a l'Agència Catalana de Turisme, i sempre que tinc l'oportunitat ho faig amb tothom, i és que hem de acceptar que aquest any 2020 serà un any molt complicat en termes de turisme, que nosaltres des de l'administració i conjuntament, perquè només conjuntament amb el sector privat, hem de posar tots els mecanismes possibles per mantenir
ni que sigui amb una intensitat més baixa el sector turístic del nostre país. Aquest any 2020 l'hem de passar de la millor manera que puguem tots plegats i des del Departament d'Empresa i Coneixement col·laborarem en tot allò que estigui al nostre abast per fer-ho possible, no només en el sector turisme, sinó en tot el sector empresa en el seu conjunt. Però sobretot ens hem de preparar i ens hem d'adaptar de cara al canvi. Un canvi de cara al 2021, com abans deia, que hi haurà uns canvis de comportaments i de demanda per part dels ciutadans, on aquesta sensació de seguretat per part del turista i la confiança en la destinació serà clau. Un segon element en el qual hem de fer-hi més èmfasi és que ens hem adonat que la digitalització és una oportunitat per seguir mantenint almenys algun contacte entre les persones i, per què no, també alguna activitat, mantenir una certa activitat de dinamisme econòmic. Doncs també la digitalització és una oportunitat de cara a comunicar, a fidelitzar i a arribar a aquest turista que volem de cara al futur. Un altre element que nosaltres tenim molt clar, que estem treballant i que no ens el volem quedar per nosaltres, sinó que el volem donar a tota la ciutadania del sector turístic, en aquest cas, que se'n pugui veure beneficiada, són les dades. És en analitzar què està passant a nivell internacional, treballar bé aquestes dades i oferir-les d'una manera al sector. Dades, com us deia, són a la nostra pàgina web act.gencat.cat/Covid-19, on trobareu no només informació d'ajuda, sinó també aquestes dades de seguiment dels mercats internacionals i una mirada de cara al 2021 amb un punt més d'optimisme, que potser no serà un any igual que l'any 2019 o l'any 2018, que han sigut 2 anys molt bons pel sector del sí que recuperar, creiem recuperar aquest sector de manera molt més dinàmica. Agraïm a totes escolta aquesta hora, i passió també amb les preguntes, desitjar com de manera que estigueu bé de salut tots i totes el que us heu anat incorporant al llarg d'aquesta xerrada, que les vostres famílies, amics i coneguts també estiguin bé de salut, que siguin molt les recomanacions del govern català per fer aquest desconfinament progressiu i evitar que pugui haver-hi repics d'aquesta pandèmia i que a la vostra disposició des de l'Agència Catalana de Turisme i des de l'empresa i coneixement per intentar resoldre les vostres dubtes i les vostres preocupacions. Amb això estem treballant i també agrair, com no, al Partit Demòcrata que m'hagi donat aquesta oportunitat de parar amb tots vosaltres i d'estar, com no, i amb tants altres sectors que ho ha estat, atent per les necessitats que té el nostre país, tant en els temes més humans com també en els temes més econòmics. Moltíssimes gràcies a tots plegats i que tingueu una bona setmana i una sortida d'aquest desconfinament amb salut, amb positivisme i que ens puguem retrobar sobretot ben aviat tots plegats. Moltes gràcies.